Marquem. Si marquem, ens posem dintre del partit. 2-0 per l'Igualada. Picarà per Autet i Vives. Els pals al porter del Liceu Medià que no pot posar l'estic a terra. Seca, Vives s'ho mira, vinga Teti, que ens fa entrar dintre del partit, parant a favor de l'Igualada, perdem 2-0, i vinga Teti! Sergi Pla, si marca empatem. Sergi cap a Barraca, vinga Pla, vinga Sergi!